La padrina de la doctoranda, la doctora Montserrat Duc Plana, té ara la paraula. La doctora Merinage és historiadora nascuda a Irlanda, formada a les universitats de Cork, Torí i Barcelona. Catedràtica d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona des de 1991. El reconeixement de les dones com a subjectes històrics ha estat costós. El circuit de la història de les dones estava en un procés de construcció fa 4 dècades. Evidentment, ella, com a pionera, es va nodrir de la teoria feminista, dels debats internacionals sobre el gènere com a categoria històrica d'anàlisi, però s'identifica en els àmbits de la història social i cultural. Les humanitats, ho sabem, contribueixen al conreu de la creativitat i atorguen o poden atorgar sentit a les nostres vides, tot posant en qüestió el paradigma orientat al creixement versus un desenvolupament humà. És el que ha aportat la professora Nash, una contribució a unes bases per a una educació que plantegi desafiaments per tal que l'intel·lecte esdevingui actiu i competent, dotat de pensament crític per a un món complex. Mary Nash reeixeix en mostrar les dones com a agents històrics, la pluralitat de la seva lluita contra la subalteritat i la seva capacitat per a identificar estratègies de resistència i de conquesta dels seus drets. Les persones sàvies contribueixen a transformar la manera en què entenem la naturalesa del saber. I la doctora Nash ha sabut conduir el seu propi trajecte intel·lectual amb fascinació i ha gaudit en la recerca pionera sobre la història de les dones i el gènere. La nostra candidata a doctora honoris causa ha desenvolupat la seva recerca historiogràfica, per exemple, a l'entorn de la Guerra Civil, amb un llibre, com tants dels seus, que traspassa les biblioteques universitàries. Les seves línies de recerca completen un complex esforç intel·lectual per a construir un nou paradigma interpretatiu del passat a partir de la seva condició pionera en els estudis d'història de les dones i el gènere, que en una llarga carrera investigadora ha anat modulant. Avui acompanyem la doctora Nash, acadèmiques de moltes universitats catalanes i espanyoles que hem rebut el seu mestratge, com s'exemplifica en obres que ha coordinat i dirigit, com ara, per esmentar-ne només un, Feminidades y Masculinidades, Arquetipos y Prácticas de Género. Ha impulsat, des de la dècada dels 90 del segle passat, estructures de recerca com ara la fundació del Centre d'Investigació Històrica de la Dona a la Universitat de Barcelona l'any 82, o la fundació de l'Associació Espanyola d'Investigació de la Història de les Mujeres el 1991, i d'Arenal, revista de Història de les Mujeres a partir de 1994, de la qual en fou codirectora. Mary Nash és la principal introductora dels estudis d'història de les dones i el gènere a la Universitat Espanyola. Fou membre de la primera junta de la Federació Internacional de Recerca d'Història de les Dones a partir de 1990 i és activa en el Consell de Redacció d'una de les revistes referencials, Història Social. La professora Nash coneix bé la nostra universitat. Ens ha visitat en cursos d'estiu, en tribunals de tesi, en concursos, en activitats de l'Observatori per a la Igualtat i és membre, cosa que m'honora, del Consell de la Col·lecció Atenea que coedita la URB. Si he aconseguit mostrar que les humanitats són necessàries per a la democràcia, si ara, mitjançant l'elogi de la candidata i reconeixem una acadèmica sàvia amb mèrits rellevants, la meva laudatio haurà reeixit. Rector magnífic, us demano que us digneu nomenar doctora honoris causa la senyora Mary Nash i incorporar-la a la nostra universitat. Thank you.
Em sento molt honrada per aquesta investidura com a doctora honoris causa que avui se'm concedeix. Em fa una il·lusió especial que sigui una universitat catalana que em concedeixi aquesta distinció. Jo sóc filla de la diàspora universitària irlandesa i, a més, pertanyo a la generació d'inconformistes i rebels sense causa de la generació del 68. Aquest propi mes de maig, precisament, farà 50 anys de la meva arribada a Catalunya. Vaig arribar en plena protesta social del maig del 68. Uns moments tumultuosos que van suscitar entre els joves europeus el somni que tot era possible quan pels carrers de París retronaven eslògans com ara «Prohibit, prohibir», «La imaginació al poder» o «Un no s'enamora d'una taxa de creixement». La meva entrada a Barcelona va ser per la Mediterrània, embarcant en vaixell a Gènova després de cursar un any com a estudiant de postgrau a l'Institut Universitari d'Estudis Europeus a Turí. El 69 em vaig veure empesa a tornar a ser estudiant perquè no em van convalidar la llicenciatura irlandesa. Establerta a Barcelona, vaig estudiar una altra vegada la carrera d'Història al Departament d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona, que des d'aquell instant m'ha aixoplugat i m'ha ofert espai per al meu recorregut professional com a historiadora i com a docent universitària. Duen a terme els meus treballs de recerca com a estudiant als arxius de Barcelona. Va ser apassionant la troballa de documentació sobre la Segona República i la Guerra Civil, que a iniciativa de les bibliotecàries s'havia custodiat de la repressió franquista al racó clandestí dels arxius que anomenaven l'infern. Gràcies a elles i altres arxivers, el nostre patrimoni històric es va salvar de la destrucció franquista. La meva trobada de fonts silenciades sobre les figures estigmatitzades de les dones republicanes, les roges demonitzades de la Guerra Civil, em va reafirmar la identitat com a feminista i va impulsar el meu compromís amb una nova via de recerca que em va obligar a posar en dubte el mite hegemònic de l'absència i de la mancança absoluta d'importància atribuït a les dones en les dinàmiques històriques. Aquest material històric evidenciava la subjectivitat històrica femenina. Va ser llavors que va néixer de manera irremeiable el meu compromís per convertir les dones en epicentre de les narratives històriques. Durant aquests anys vaig continuar les meves perquisicions, algunes de clandestines i farcides de dificultats. Allegant la meva condició d'estrangera, vaig aconseguir entrar a l'arxiu de Salamanca, encara sota el control militar de Franco, però em vaig veure obligada a dissimular el meu propòsit específic de la recerca, que el règim no hauria tolerat. Combinava aquestes consultes amb d'altres d'encobertes al pis secret de la Biblioteca Figueres al carrer Numància de Barcelona, on es guardava documentació clandestina de l'època de la Segona República. Per fortuna, aquest capítol de la recerca històrica, amb l'amenaça de represàlies de la dictadura franquista, es va tancar ja fa dècades. Avui dia tenim accés a documents i arxius que constitueixen les fonts per estudiar la història de les dones. No obstant això, cal que siguin més conscients del valor que tenen les fonts relatives a les dones com a part fonamental del nostre patrimoni històric. El silenci absolut sobre les dones, en tant que protagonistes actives de la història, estava tan arrelat que ni tan sols existia el concepte d'història de les dones. El meu reconeixement més sentit, doncs, al doctor Emili Giralt. La confiança que va posar en aquella jove investigadora guiri em va permetre l'accés a la recerca i a la docència en aquell nou àmbit de la historiografia.
Un primer relat va ser el llibre Mujeres Libres, publicat el 75, que va permetre superar l'amnèsia històrica imposada per la llarga dictadura i a restablir la genealogia de les dones oblidades de l'època de la Segona República. Escriure la història de les dones va significar transformar el cànon històric establert i desxifrar els discursos normalitzadors pel que fa a la seva manca d'agència històrica. En paral·lel, va implicar reescriure la seva pròpia història des d'una mirada crítica, la qual cosa exigia revisar els paràmetres interpretatius vigents. El cas de la Guerra Civil, els meus estudis inicials sobre Mujeres Libres, se centraven en els postulats de l'organització anarquista que pretenia enderrocar l'anomenada civilització masculina, sota la qual les dones patien una subeditació específica. Els meus estudis aleshores remarcaven l'originalitat de la seva insistència a l'hora d'actuar com a motors de la seva pròpia emancipació mitjançant l'apoderament femení en l'escenari de l'obrerisme i de l'antifeixisme. Sempre convé historiar el desenvolupament d'una disciplina i fer un exercici de memòria històrica. Com apuntava abans, durant les primeres dècades de la meva carrera, ens va tocar forjar la noció d'història de les dones i la seva legitimitat acadèmica. De fet, la majoria d'historiadors de renom, fins i tot els més progressistes, avalaven un cànon historiogràfic que proclamava el masculí com a norma universal. D'altra banda, prevalien conceptes vexatoris tant pel que fa a les historiadores com sobre el mèrit de les seves obres. Avui dia, el repertori de la història de les dones i de la historiografia general ha integrat plenament temàtiques que en aquells anys eren susceptibles d'oprobi. Repensar el significat de la història demana molts elements de suport i d'estímul. Cal disposar d'un teixit de recursos intel·lectuals i un entorn acadèmic favorable que permetin el contrast d'idees, la crítica i una proposta intel·lectual oberta a nous horitzons. Al llarg del segle XX, les investigadores hem reclamat associacions pròpies com espais necessaris per a la creativitat científica, seguint la reivindicació de l'escriptora Virginia Woolf, que el 1929 exigia una habitació pròpia com a lloc decisiu per al seu desenvolupament intel·lectual. Vam considerar que calia disposar d'espais propis, imbuïts d'una cultura acadèmica que encoratgés els avanços de la disciplina des d'una comunitat universitària de pertinença. Aquesta via col·lectiva de treball es va manifestar, en un primer lloc, potser, amb la creació el 82 del Centre d'Investigació Històrica de la Dona a la Universitat de Barcelona. Per exemple, des de l'any 1989, el grup de recerca grec, creat a la mateixa Universitat Rovira i Virgili, ha promogut els estudis interdisciplinaris de gènere en la docència i la recerca universitària. I l'any 2000, la constitució de l'Institut Interuniversitari d'Estudis de Dones i Gènere va suposar una altra fita de relleu per a l'àmbit universitari català. En aquest afany de crear teixit acadèmic, i destaca la tasca feta per l'AIM, l'Associació de Recerca en Història de les Dones, que des de la seva fundació el 92 ha tingut una trajectòria de promoció de la història de les dones mitjançant seminaris, col·loquis i publicacions. En un altre sentit, voldria subratllar la importància de la meva incorporació al Consell de Redacció de la revista Història Social, que es va fundar en 1988, just ara fa 30 anys. Aquell entorn de debat, des d'un altre àmbit historiogràfic, va suposar un estímul constant per avançar en la imbricació entre història social i el gènere. Arran d'aquests esforços, es van forjar complicitats intel·lectuals i fòrums de cultura acadèmica d'una vàlua substancial, que han tingut un paper primordial en la meva pròpia trajectòria
intel·lectual. En termes biogràfics d'Edward Said, formo part de l'in-between de diverses cultures, tot i que fa moltíssims anys que tinc una identitat catalana fermament arrelada. Fa uns anys, en un acte acadèmic semblant a aquest, a la Universitat de Granada, em vaig autoretratar com a valquíria celta, referint-me a la connotació d'outsider, que al mateix temps esdevé una insider, entre altres motius, gràcies a aquest patrimoni compartit en l'escenari acadèmic de la història de les dones i del gènere. En aquesta nova genealogia brilla des de fa un any una nova constel·lació de xarxes compartides i de comunitat afins. Parlo de les valquíries, historiadores i historiadors que han adoptat aquest nom, que comparteixen amb mi la passió per la història de les dones i el gènere, inquietuds crítiques, acadèmiques i investigadores, i el regne de la llibertat intel·lectual i de les complicitats. A elles i a ells els voldria també traslladar el màxim efecte. Per acabar, una darrera apreciació. Celebrem aquest acte acadèmic tan solemne el 9 de març, justament un dia després del Dia Internacional de les Dones, que clama el feminisme i reivindica la igualtat i els drets de les dones. Cal assenyalar que el camí cap a la igualtat exigeix polítiques acadèmiques, reformes legislatives i pràctiques igualitàries. En aquest sentit, de la mateixa manera que han fet altres universitats, la Universitat Rovira i Virgili ha apostat des de fa més d'una dècada per unes polítiques d'igualtat per eliminar discriminacions de gènere dins la comunitat universitària. La comprensió dels mecanismes d'igualtat i el reconeixement en igualtat són eines per assolir els drets inalienables de les dones. Em sobta la paradoxa que es dona entre els avenços legals en els drets de les dones i la pervivència de pràctiques discriminatòries, conductes vexatòries, assetjaments, abusos sexuals i violència masclista. Totes elles han postergat la igualtat efectiva entre dones i homes dins la nostra societat. Pertoca a la historiografia desxifrar el contingut i el funcionament de les representacions culturals i dels valors preassignats en els còdics desiguals de gènere. I també els toca la historiografia posar en evidència les diverses lògiques històriques que justifiquen els abusos, les violències masclistes i les pràctiques discriminatòries. Detectar i analitzar el funcionament històric de la desigualtat és feina de la historiografia i del feminisme acadèmic perquè constitueix una eina efectiva per identificar les diferents capes de la construcció històrica de les desigualtats, com també de les lògiques que justifiquen la continuïtat de bretxes laborals, polítiques, socials i culturals. L'aprenentatge des d'una història de les dones i el gènere posa de relleu la historicitat de la subjectivitat històrica i la resistència a la subalternitat. Aquest desafiament demana el compromís d'historiadores i d'historiadors per consolidar un règim de coneixements historiogràfics sobre les dones com a subjectes històrics actius. El repte d'assolir una igualtat efectiva de gènere és la responsabilitat del conjunt de la societat. Correspon a especialistes en història aportar els instruments analítics i els coneixements per entendre el llegat i els processos de marginació i de discriminació al passat. Senyor rector, sóc plenament conscient de l'honor singular que em feu amb la concessió d'aquest doctorat honoris causa. Em referma l'il·lusió per continuar la meva trajectòria com a membre del claustre de la Universitat Rovira i Virgili i avançar en aquest compromís i repte apassionant encara d'escriure la història en clau de les dones i del gènere. Gràcies. És
Tot un honor i un privilegi donar la benvinguda al nostre claustre, a la doctora Mari Naix, i ho faig amb molt de gust, tant a títol personal com en nom de tots els membres de la comunitat universitària. La professora Duc, en la seva laudatio, ha posat de manifest tots els mèrits que fan mereixedora la doctora Naix de la màxima distinció acadèmica que otorga la universitat i que també que hem pogut apreciar en la lliçó magistral amb la qual la doctora Naix ens ha obsequiat. De ben segur que els estudis de la doctora Naix han contribuït a aquest impacte social a múltiples efectes, entre aquests fomentar la igualtat en la nostra societat i fomentar la no discriminació per raons de gènere. Crec que com a universitat ens hi hem de sentir interpel·lats en aquest repte de finalitzar amb la bretxa laboral, de finalitzar amb la bretxa salarial i amb la bretxa d'oportunitats en particular, però sobretot de finalitzar en la desigualtat en general. Així, el que simbolitza aquest acte d'investidura de la doctora Naix com a doctora honoris causa és, en definitiva, el nostre compromís amb la societat. Per tant, celebrem l'entrada al nostre claustre d'un referent no només del que som com a universitat, sinó del que volem ser. Avui, doctora Mari Naix, amb el màxim reconeixement dels vostres mèrits, adquiriu el compromís de ser ambaixadora de la Universitat Rovira i Virgili, que de ben segur realitzareu amb efecte. Gràcies per acceptar la nostra distinció, que més que honorar la vostra persona, ens honora a nosaltres mateixos. La vostra incorporació al claustre prestigia la Universitat Rovira i Virgili i ens obliga a treballar per ser dignes d'aquest prestigi. Rebeu l'enhorabona més cordial en nom propi i en nom de tota la comunitat universitària, que des d'avui també és la vostra. Moltes gràcies.